un cor de... El Festival de Música de l'Agrupació Coral Cardedeuenca arriba a la seva 16a edició i ho fa l'any que la coral està immersa en la celebració del seu centenari. Dijous passat van presentar el cartell d'aquesta cita anual a la Sala de les Columnes. Al llarg del proper cap de setmana hi haurà 3 concerts al Centre Cultural i 2 més al carrer. El festival continua sent les mateixes dates que és cada any, el que passa que és un acte més dintre dels molts que estem fent del centenari. El que passa que hem volgut que sigui això una mica més especial, hem recuperat fer 2 actuacions al carrer, que últimament només en fèiem una, vam procurar estalviar una mica 2 anys abans per poder gastar una mica més aquest any i que pugui ser una mica més sonat, per dir-ho d'una manera, però en el fons és el festival de música de cada any, el Tof Centenari. El primer concert serà divendres al Centre Cultural, a càrrec de Judit Niederman amb la seva banda. La cantant i guitarrista de Vilassar de Mar presentarà Tot el que he vist, el seu primer treball en solitari. Un cop finalitzat aquest concert, Judit Niederman estrenarà també una nova activitat de l'edició d'enguany, l'Off Festival. El restaurant Tarambana acollirà un sopar informal amb l'artista que permetrà, de ben segur, tornar a escoltar la seva música. Les cordes del grup Rondalla Puiggraciós seran les encarregades de posar el ritme de dissabte al migdia. Amb més de 30 anys a les esquenes, les seves bandúries, guitarres i mandolines oferiran a la plaça Joan Alzina una actuació que ens portarà des de la música tradicional fins a nous reptes i estils. De fet, durant la presentació del festival ja es va poder fer un primer tast d'aquesta formació. Dissabte al vespre serà el torn de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Dirigida per Quim Térmens, el programa inclou peces de Telemann, Sibelius o Boccherini, entre altres. Els encarregats del segon concert al carrer seran els components de les Claus de Jade. La plaça Sant Corneli s'omplirà diumenge al migdia dels sons pop, rock i folk d'aquesta banda decidida a portar la música en català per nous camins. El punt i final del festival el posarà el cor de cambra Arzin Nova, la tarda de diumenge al Centre Cultural. Les veus d'aquest cor avançaran des de Haydn fins a Vila i Cassanyes, tot passant per les melodies de Robert Schumann, Max Reger o Cristòfor Taltavull. Durant la presentació del festival també es va homenatjar Lluís Collell, president de la coral des del 1970 fins a la seva mort, l'any 1985. Durant aquells anys, Collell va impulsar la modernització de la coral. Del seu llegat, cal destacar la incorporació de les dones en el cor el desembre de 1973. A més, també sota la seva presidència, es va fundar l'Escola de Música i es va restaurar la capella de Sant Corneli per utilitzar-la com a sala d'assaig.